Les trobades d'escoles en valencià tornen al lloc que les va veure néixer. A les comarques de la Marina i la Ribera arranquen unes jornades que són el punt d'encontre dels professionals de l'educació en valencià. I saber valencià i castellà significa tindre moltes més possibilitats de saber una llengua estrangera. Són més de 70 tallers que aporten les escoles, és a dir, hi ha una cultura de participació molt consolidada i esta vesprada esperem com a mínim unes 12.000 persones. Enguany, amb el lema La veu del teu poble, està dedicat al poeta valencià Vicent Andrés Estellés. Avui és el gran dia per a nosaltres, però el gran dia és rebre la gent que nosaltres esperem que vinga per col·laborar, perquè sense la gent de fora que no està així, entra en la participació. Mireu, tots aquests cartells que veieu ahir penjats l'han fet les escoles de la Marina, les escoles de la Marina han col·laborat venent i difonguent la festa i preparant, treballant els tallers, preparant els poemes. Pares i alumnes s'han acostat este matí a Pedreguer. El més important és no perdre la llengua nostra. I a banda portem els xiquets en llengua en valencià, perquè és la nostra llengua, és la llengua de casa. Les activitats pretenen recuperar no només la llengua, també les tradicions. Estos xiquets han pogut conèixer avui el sambori o el joc del mocador. En total, seran 18 trobades en diferents punts de la nostra geografia que busquen la promoció i defensa del valencià.